Augmenta la tensió a causa del desplegament militar rus a la frontera ucraïnesa. En un intent de posar pau, representants de Rússia i dels Estats Units s'han trobat a Ginebra en una reunió sense avenços. Rússia ha assegurat que no pretenen envair Ucraïna i per això se'ls ha suggerit retirar les tropes. Ara han de decidir. Ara poden triar el camí de la diplomàcia, que pot conduir a la pau i a la seguretat, o el camí que només portarà conflictes, greus conseqüències i condemnes internacionals. Els ucraïnosos es preparen per qualsevol escenari. Psicològicament estic preparat per la guerra. Pel que fa als altres preparatius, realment no. Encara no he iniciat cap acció per això. La comunitat internacional dona suport a Ucraïna. No podemos volver a tiempos donde ni siquiera como hipótesis la resolución de los conflictos sea a través de la Fuerza Armada. Eso es absolutamente inaceptable. Avui desembarcarà aquest vaixell amb 190 militars i ho farà des de Ferrol. És la fregata Blas de Lezo. S'afegirà al grup naval 2 de l'OTAN durant un mínim de 2 mesos. Ha decidido adelantarlo unas 3 semanas su inicio. Por ello, el buque ha visto un poco más intensificado las acciones preparatorias. A lo largo de todo el segundo semestre del año pasado, el buque ha estado preparándose. Una missió controvertida. El Partit Popular denuncia que no se'ls ha informat, però dona el suport necessari a la comesa. Estamos que es clave para garantizar la paz en Europa. Solicitaremos, si no se informa al Parlamento, la comparecencia. En una cuestión de Estado no vamos a condicionarla. També demana que el govern del pacte aclareixi la seva posició respecte del conflicte.